John Romer, John Romer, it's Elizabeth Ambari, que està un professor de comunicació. És professor de ciències polítiques i economia a la Universitat de Yale. I penso que hauríem de ser molt agraïts de comptar amb la presència del John avui, perquè és un dels experts que existeixen en el tema de l'ètica, no només del canvi climàtic, sinó l'ètica en l'àmbit de l'economia i l'àmbit amb problemes relacionats amb les desigualtats. Probablement és un dels principals representants del moviment a favor de la igualtat d'oportunitats i també compta amb una llista exhaustiva de publicacions. No esmentaré totes, però sí que m'agradaria dir que forma part de la Societat Econòmica, de l'Acadèmia Americana d'Art i Ciència, membre de l'Acadèmia Britànica també, i actualment treballa a la Universitat de Yale, però també ha estat professor de la Universitat de Califòrnia durant molts anys. També professor visitant de Harvard, UCLA, la Facultat d'Economia de NYU, entre d'altres. La seva recerca se centra en problemes relacionats amb la justícia distributiva, economia política i, molt més recentment, temes relacionats amb el canvi climàtic. On va arribar a parlar de l'interès de l'ètica i les comparacions intergeneracionals. Per tant, el professor parlarà i ens donarà durant 14 o 15 minuts i tenim prou temps després per conversar i fer-li les preguntes pertinents. Per tant, sense més preàmbul, li donaré la paraula. Moltíssimes gràcies. Dels principis de cooperació i la relació que tenen amb el control dels gasos d'efecte hivernacle, la cooperació que existeix entre els diferents països del món. Pot semblar evident, però la cooperació internacional és totalment necessària per poder limitar els gasos d'efecte hivernacle. A controlar els gasos d'efecte hivernacle i l'escalfament global. El concepte estàndard d'equilibri naix de no cooperació. És un concepte de no cooperació que explica el fracàs de la cooperació en molts aspectes i en molts àmbits, i això ho porta a una situació catastròfica en moltes situacions econòmiques. I, de fet, també la manca de cooperació en l'àmbit del canvi climàtic. Ara estan pujant el volum del meu micròfon, diu el professor, ens portaria a quelcom anomenat la tragèdia dels comuns. Els comuns és la biosfera global que nosaltres volem mantenir amb un nivell de temperatura òptim. I la manca de cooperació entre països que només persegueixen els seus països, els seus interessos econòmics, doncs no portaria cap solució. La teoria econòmica ha prestat poca atenció a les receptes de la cooperació, per tant, cal una innovació conceptual per veure com podríem organitzar la cooperació en aquest sentit i en aquest aspecte determinat. L'acord de París del 2015, el mes de desembre de 2015, va ser un exercici de cooperació. Aproximadament 190 països van acordar el que es coneix amb una contribució determinada a escala nacional, és a dir, les contribucions per reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle, el que es coneix en anglès com INDC. Però no hi ha cap mecanisme d'implementació per arribar i fer que els països, de fet, puguin
portar a la pràctica el que van prometre el 2015. I fins i tot si els països poguessin dur a la pràctica aquestes promeses, el grau de reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle no seria prou, és a dir, que seria molt insuficient per poder aconseguir que la temperatura global estigués per sota d'un augment de 3 graus per sobre de les temperatures preindustrials. Per tant, el principal objectiu d'aquesta reunió a París va ser consolidar la confiança i la solidaritat entre aquests 190 països sense els quals la cooperació no seria possible. Per tant, aquesta trobada de París va ser un pas endavant, però no va aconseguir resoldre el problema i encara queda molt per fer pel que fa a augmentar les contribucions dels països i les regions de tot el món per poder reduir les emissions que causen els gasos d'efecte hivernacle. El nostre president, Donald Trump, als Estats Units, intenta acabar amb tots els esforços que contribueixen a la reducció de les emissions dels gasos d'efecte hivernacle. Poc després de ser escollit, va anunciar que retiraria els Estats Units de l'Acord de París i des de llavors, a escala nacional, els Estats Units no han fet cap pas per contribuir a la reducció dels gasos d'efecte hivernacle. Només podem esperar que el senyor Trump sigui substituït per l'electorat nord-americà i per un president més cooperatiu. Sense la substitució del president Trump i sense la substitució del Partit Republicà, que té una postura ignorant anticientífica sobre la qüestió del canvi climàtic, serà impossible aconseguir resoldre aquest problema. I un dels comentaris que m'agradaria fer és que, tot i que principalment és la responsabilitat de l'electorat nord-americà substituir el senyor Trump, altres països hauran d'intervenir per exercir una pressió sobre els Estats Units si l'electorat nord-americà no fa prou. Perquè aquest és un problema global. El senyor Trump no és només problema dels americans, sinó problema de tots els països del món, perquè tothom patirà les conseqüències del canvi climàtic, que serà sens dubte real si el senyor Trump continua avançant en una direcció retrògrada pel que fa a aquest problema. Per sort, alguns estats dels Estats Units continuen avançant per reduir aquestes emissions. El principal és l'estat de Califòrnia, que ha aprovat una legislació molt òptima que requereix una reducció gran de les emissions que procedents del sector automobilístic abans del 2030. Però Trump ha aconseguit canviar algunes de les decisions que havia introduït el president Obama que haurien contribuït a reduir aquestes emissions i, per tant, a nivell federal s'estan produint molt poques coses, però a escala estatal aproximadament el 40% de la població dels Estats Units ara viu a estats que ells mateixos estan agafant una perspectiva més descentralitzada per poder mitigar els gasos d'efecte hivernacle. Però, com he dit, això no és suficient perquè crec que els Estats Units han de ser un actor considerable per poder organitzar la cooperació a escala global. M'agradaria parlar d'una pregunta molt important i molt prevalent. I la pregunta és com els permisos per emitir aquests gasos d'efecte hivernacle s'haurien de distribuir entre les diferents regions i països per posar a la nostra civilització en un camí que portés a un augment de la temperatura de 1,5 o 2 graus Celsius per sobre dels nivells preindustrials abans de 1850. Ja ha augmentat la temperatura una vuitena part d'un grau des de 1850 i el problema és intentar mantenir aquest augment total fins a només 1,5 graus. Fa un parell d'anys, 2 graus es considerava suficient com a objectiu per poder evitar
una veritable catàstrofe pel que fa al canvi climàtic. Però el panell intergovernamental sobre canvi climàtic, l'IPCC, recentment acaba de publicar un informe del que segurament han sentit parlar, fa probablement un mes, dient que 2 graus probablement és massa perillós i el nostre objectiu hauria de ser aconseguir un augment de la temperatura de només 1,5 graus. Això significa que tenim un pressupost de carboni remanent d'emissions que podem implementar abans d'arribar a aquest objectiu o a aquest límit, a aquest llindar de 1,5 graus. La meva perspectiva és que això no serà possible d'una manera descentralitzada, és a dir, que cal tenir una distribució de les llicències o els permisos per cada país a escala individual i amb productors individuals de cada país, de manera que aquest augment de temperatura es pugui mantenir. Això no passarà d'una manera desorganitzada o voluntària i en aquest sentit la cooperació serà molt necessària. No estic aquí preocupat amb quin és l'objectiu exacte de temperatura, si és 1,5 graus o 2 graus o potser una miqueta més elevat. Aquest és un problema que està a les mans dels climatòlegs. Jo no soc climatòleg, sinó economista i científic polític. I a mi m'agradaria parlar de com la cooperació política es pot organitzar per aconseguir el nivell necessari d'emissions per poder preservar un clima decent per la nostra civilització i per les civilitzacions del futur. Per tant, m'agradaria esmentar 2 principis. Que són principis diferents. Estic intentant proposar un menú que pugui explicar com organitzar la nostra cooperació. I aquesta seria la primera idea que m'agradaria plantejar. El primer principi seria el principi de mantenir la convergència, és a dir, que tots ens hauríem d'autolimitar per poder reduir les emissions dels gasos d'efecte hivernacle, de manera que no ralentitzem la convergència, el percentatge de convergència dels països en via de desenvolupament cap als països desenvolupats. Agafem com a exemple el cas de Xina. Xina, si continua el ritme de creixement en aquest país tal i com ha crescut els últims 30-40 anys, segurament es ralentitzarà perquè la Xina ja ha fet algunes coses importants que han produït un desenvolupament econòmic molt ràpid, com el fet que la gent del camp anés cap a les ciutats per ser més productius, però amb el tipus de reducció de creixement que podem predir per la Xina, 9% de PIB, el 4 o 6% aproximadament, si podem predir el nombre d'anys que trigarà la Xina en convergir cap als estàndards de vida que nosaltres tenim al món occidental, tant a Europa com als Estats Units com a Amèrica, podem calcular que si no hi hagués cap problema de canvi climàtic, si la Xina pogués continuar en la mateixa trajectòria, trigaria entre 60 i 70 anys a arribar a un punt de convergència amb Nord-Amèrica o Europa pel que fa al nivell de vida, entre 60 i 70 anys. Depèn del tipus de creixement i el ritme de creixement entre Occident i Xina. El primer principi que m'agradaria anunciar és que tant aquest país, Xina com els Estats Units i Europa també, han de reduir el percentatge de creixement promig dels últims 20 o 30 anys, de manera que l'índex de convergència es mantingui igual. És a dir, que Xina hauria de convergir cap al nord, cap al nord global, pel que fa a l'estàndard de vida per càpita, en 60 o 70 anys. Aquest hauria de ser l'objectiu. I el mateix podem dir per a Índia, Indonèsia, Brasil, etc. És a dir, que cal dissenyar aquestes mesures restrictives de tal manera que els països que són més pobres a Occident i que s'estan desenvolupant i augmentant el seu estàndard de vida continuaran avançant cap a nivells occidentals d'estàndard de vida
al mateix ritme que ho estaven fent fins ara. Aquest seria el mateix principi, aquest seria el primer principi. I per què parlo d'aquest principi? Doncs perquè penso que es tracta sobretot d'un principi políticament molt important. Cap país hauria de sentir una ralentització injusta cap a un nivell de vida decent. Parlem de decent, però estem parlant dels nivells de vida dels països del nord. Cap país hauria de pensar que de manera injusta no se li permet agafar i arribar cap a aquest percentatge, i la referència seria doncs, com estarien aquests països si no els caldria preocupar-se pel canvi climàtic. Aquest seria el primer principi. Per aconseguir aquesta convergència, és a dir, portar la Xina, el Brasil, Indonèsia, fins al nivell de vida occidental, i de fet aquests països estan creixent molt més ràpidament del que creix Occident, per tant la convergència arribarà a ser certa si no cal preocupar-se per totes aquestes catàstrofes. Això seria un gran avanç per la humanitat, el desenvolupament econòmic del sud global, és a dir, que des del punt de vista de la justícia és absolutament necessari i cal fer tot el possible perquè aquest desenvolupament econòmic estigui a l'abast de tothom. El primer principi, per tant, seria la distribució dels permisos de les emissions de gasos d'efecte hivernacle per preservar un ritme de convergència en PIB per càpita, que és una manera de resumir el nivell de vida, per aconseguir els nivells del món desenvolupat. Aquí estic presentant el fet de que la meva predicció és que aproximadament la convergència per arribar al nivell dels Estats Units en PIB per càpita s'aconseguiria en absència de canvi climàtic en aproximadament 75 anys. Els ingressos actuals per càpita dels Estats Units seria de 60.000 dòlars i a la Xina és una miqueta per sota de 9.000 dòlars. Però la Xina continuarà creixent a un ritme promig de 4,5% els propers 40-50 anys, tot i que els Estats Units creixeran a un ritme de 1,5%. Com he dit, el primer principi seria la distribució d'aquest pressupost de carboni de manera que el ritme de convergència es pugui mantenir. Això exigirà també un ritme de creixement més lent dels països del que haurien tingut en absència de problema d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. És a dir, que si podem resoldre el problema del creixement econòmic del país amb el canvi climàtic, si ho separem és una mentida, i qualsevol que ho digui se l'hauria d'assenyalar com algú que està evitant la solució d'aquest problema. De fet, la Xina ha dit que es contenta contribuir a la reducció del canvi climàtic allunyant-se de l'ús de carboni per l'energia, però no parlaran ni posaran sobre la taula el ritme de creixement del seu país. Això és impossible. Caldrà parlar del creixement econòmic del país igual que la resta de països ho estan fent. Podem veure que nosaltres, i quan parlo de nosaltres estic parlant de tres autors que vam escriure un llibre sobre aquesta qüestió. Un dels altres autors és Humberto Llavadó, que m'ha presentat i hem fet aquest càlcul per veure si això serà possible. Si era possible preservar el model del món com un sud global, que era aproximadament la Xina amb la seva capacitat productiva, i un nord global, que seria com els Estats Units i Europa. I vam formular la pregunta següent. Si tenim en compte el pressupost de carboni que ens queda pel que fa a les emissions que controlarien l'augment de la temperatura a només de més de 2 graus per sobre del nivell de 1850, amb aquest pressupost de carboni, si era possible mantenir la
la data de convergència entre el sud global i el nord global i alhora continuar tenint un creixement en totes les regions. I la resposta és afirmativa i us explicaré quina seria la distribució en aquesta diapositiva. No sé si es veu molt bé, però el 2010 el nord global tenia un ritme per capita de 3,1 tones de carboni anuals. Aquest és el nord global. Europa, els Estats Units, el Japó, Austràlia i Canadà. 3,1 tones per càpita per any. Al sud global les emissions són molt més reduïdes, només 0,9 tones de carboni per any. I si afegim els dos, el promig és una miqueta més de 1,3 tones de carboni per any. M'agradaria fer una petita aclaració tècnica. Tones de carboni és diferent de tones de diòxid de carboni. Per obtenir tones de diòxid de carboni cal multiplicar aquesta xifra per 3,7. És a dir, aquestes xifres poden semblar petites perquè hem parlat sempre de diòxid de carboni, però aquí estem parlant de tones de carboni. Segons el nostre càlcul, la trajectòria que nosaltres volem implementar per poder mantenir la convergència dels països del sud global cap al nord global seria aquesta. És a dir, els primers 25 anys, és a dir, aquesta generació és 2010, estem parlant aquí de la del 2035, el nord global continuarà produint més tones de carboni per càpita, el sud global disminuirà i el promig mundial de carboni disminuirà. Però a la segona generació, que és d'aquí 50 anys, les emissions seran molt baixes, molt reduïdes a tots els nivells i el sud global tindrà un consum més gran que el nord global. I finalment, a la tercera generació, estem parlant al voltant de principis del 2060, les emissions seran iguals per tot el món. I per què pensem nosaltres que és possible reduir les emissions? Doncs perquè estem prolongant la història que ja hem sentit des del punt de vista del progrés tecnològic que redueix la quantitat d'emissions de carboni per 1.000 dòlars de producció. És a dir, que hi ha hagut una millora constant en l'eficiència de la producció en el sentit de reduir la quantitat de contaminació de carboni que nosaltres produïm i la innovació tecnològica continuarà per poder reduir aquesta quantitat. Per tant, podem dir que és totalment viable des del punt de vista de les xifres. És una predicció conservadora, de fet, perquè nosaltres no assumim que hi hagi cap pas endavant o mesura màgica per poder augmentar l'eficiència de la producció. Per tant, la trajectòria necessària que nosaltres hem calculat aquí, aquí tenim la mateixa trajectòria, però no des del punt de vista per càpita, sinó les gigatones de carboni, bilions de tones de carboni. Actualment, el 2010, es produeix aproximadament 9.000 milions de tones de carboni per any. D'aquí 25 anys caurà a 8,6, d'aquí 50 anys a 3,1 i finalment 1,47 gigatones de carboni. I quina és la trajectòria de temperatura que seguirà tot això? Doncs aquí ho tenim. Aquests punts que veiem al gràfic representen la quantitat de carboni produït i emès en la trajectòria que nosaltres hem escollit, i aquesta línia de color vermell representa la trajectòria produïda per l'IPCC, que és el Panel Internacional sobre Canvi Climàtic, que és el ARCP. I podem veure que l'augment de temperatura, la convergència, és de 1,6 graus Celsius abans de l'any
2007 i la nostra trajectòria s'apropa a la trajectòria recomanada pel panell intergovernamental sobre canvi climàtic. Propostes que subratllen la contribució històrica de les regions, la nostra proposta no mira enrere, no mira quines han estat les emissions fins ara de cada país. Moltes persones diuen que el món desenvolupat ja ha malbaratat el seu pressupost de carboni perquè ja s'ha desenvolupat des del punt de vista industrial i en aquest procés s'ha produït moltes tones de carboni que ja estan a l'atmosfera i per tant haurien de rebre un petit percentatge de carboni per gastar i tots els drets d'emissió haurien d'anar a parar als països en vies de desenvolupament. Crec que aquesta proposta no és futurista ni políticament viable. No crec que hi hagi una situació en la que el nord global pugui reduir o limitar les seves emissions fins a aquest nivell tan extrem per permetre que el sud global pugui utilitzar tant carboni com nosaltres hem utilitzat durant el nostre procés de desenvolupament econòmic. Per tant, crec que el principi que he enunciat, que és que cal mantenir dades de convergència, és un principi que pot ser molt més acceptable per tots els països del món que dir que el nord global ha de fer una dieta de carboni extrema perquè ja han fet servir el seu percentatge. I aquesta proposta més retrògrada no és ètica, perquè la gent no sabia que les emissions de carboni eren un problema fins als anys 90. Per tant, el descobriment de que estaven contribuint a l'escalfament del planeta és relativament nou i no podem dir en aquest sentit que caldria haver-ho esbrinat abans. Al llarg d'aquesta trajectòria, el nivell de vida dels països del nord creix aproximadament 1% anual, inferior al nivell de vida del nord durant el segle XX, que era proper al 2% anual. La Xina i el seu PIB, i el PIB de l'Índia, Brasil i Indonèsia creixeran més ràpid que l'1%. Per tant, la meva proposta és una limitació substancial del creixement del PIB dels països desenvolupats. Tot i que aquest ritme de creixement és inferior al que nosaltres hem experimentat des de la Segona Guerra Mundial, crec que el problema de veritat amb el creixement en els últims 30 o 40 anys no ha estat que l'índex de creixement és massa lent, sinó que l'índex de creixement dels països capitalistes desenvolupats ha estat molt desigual. És a dir, que la majoria dels resultats del creixement econòmic han anat a parar a les capes més altes. Per exemple, als Estats Units, la meitat inferior de la distribució de la riquesa experimentat en els últims 40 anys, un creixement total d'ingressos de l'1%. És increïble, no? Ni un 1% anual, un 1% en un període de 40 anys, de 1980 fins al 2014. Per tant, un índex de creixement de 1% anual, si es distribueix de manera justa entre la població, serà molt millor per la meitat inferior pel que fa a la distribució d'ingressos, com a mínim als Estats Units, del que hem experimentat fins ara. I crec que el mateix es pot aplicar a Europa, tot i que la situació no és tan dramàtica a Europa com als Estats Units. El creixement a Europa també ha estat desigual, però no tan desigual com a Amèrica. Però si tenim un índex de creixement de l'1% anual per tothom, seria una millora del que s'ha experimentat en els últims 30 o 40 anys. I crec que aquest índex de creixement tan reduït, aquest nivell de vida tan baix i la precarietat del nivell de vida de la majoria de la població per l'índex d'atur, per quedar-se sense feina, és el que ha causat molts dels problemes polítics que tenim avui i aquests governs d'extrema dreta que estan sortint en molts països del món, com els Estats Units, però també a Europa, Hongria, Polònia, Itàlia també. So,
Per tant, crec que no podem oblidar la importància de fixar-nos un objectiu que pugui guiar a l'equip d'economistes que hauran d'esbrinar quins són els detalls de com repartir aquests permisos entre diferents regions. Per poder acordar aquest objectiu, necessitem una negociació internacional curosa i la implementació requerirà també un sistema de supervisió i multes. I no crec que aquest objectiu es pugui aconseguir amb l'administració nord-americana actual. Ara m'agradaria parlar del segon principi. És a dir, que ara cal veure-ho des d'una altra perspectiva, ens posarem un altre barret per pensar en una altra proposta. Per què proposo dos principis? Perquè penso que hi ha moltes maneres de dissenyar la cooperació i si la primera proposta no funciona, doncs aquí tenim una segona idea que potser podria funcionar també. La segona proposta és diferent d'aquesta idea de preservar l'índex de convergència. Proposa una manera de decidir quines haurien de ser aquestes emissions globals per unanimitat internacional, és a dir, que cadascun dels països han d'acordar quines haurien de ser aquestes emissions de gasos d'efecte hivernacle en els propers 75 anys. I les emissions regionals no s'assignarien a diferents regions, sinó que estarien descentralitzades de tal manera que es poguessin acordar a partir d'un nivell d'emissions globals. Com es pot fer? Doncs a partir d'un sistema que anomenem cap and trade. Pensem en un món dividit en diferents regions. Cada regió té la seva economia de mercat. Al igual que els preus que existeixen, els productes bàsics que produïm, els salaris, els tipus d'interès sobre el capital, hi hauria un preu sé que cada empresa ha de pagar per cada tona de carboni. Les empreses de cada regió farien els seus plans de producció com sempre, és a dir, per maximitzar els seus beneficis. Però un dels costos a considerar per cada empresa quan es tracta de computar els seus plans de producció és el cost de les emissions de carboni associats a la producció. Per cada tona de carboni d'una empresa caldrà pagar un nombre de dòlars o euros a un compte internacional. Els ingressos d'aquest compte, que seran centenars de milions i trilions de dòlars anuals, es tornaran a cada regió segons un percentatge fixat de la manera que descriuré a continuació. És a dir, que quan cada país rep la seva part d'aquest fons global el pot invertir en el consum o la distribució dels ingressos del seu país. És a dir, que les empreses del país contribuiran a aquest fons global quan fabriquin els seus productes i els ciutadans rebran a canvi pagaments d'aquesta empresa segons un percentatge estipulat. S'assumeix que cada país voldrà maximitzar la seva funció de benestar i el benestar es defineix com el PIB per càpita o el PIB total menys els danys que el país ha causat degut al nivell global d'emissió. És a dir, que el nivell global d'emissió afecta a tothom, afecta a totes les persones del món, però afecta de manera diferent a cada regió. Per exemple, Bangladesh patirà molt més d'un nivell determinat d'emissions globals que Rússia, perquè Rússia està molt més al nord i el canvi climàtic potser serà fins i tot beneficiós per a l'agricultura a Rússia, tot i que les emissions globals que afecten a Bangladesh segurament augmentaran el nivell del mar i com Bangladesh, tot el país està pràcticament a nivell del mar, això causarà inundacions massives al país molt perjudicials. És a dir, que cada país tindrà una funció del dany que descriu els danys que el país patirà supervisats
en un cost, el cost que representa reparar aquests danys, que es traurà del PIB de cada país. Per tant, un preu determinat, incloent el preu C d'emissions de carboni, és una manera d'estipular el percentatge d'aquest fons d'emissions globals que després tornarà a cada regió. I estic parlant del percentatge de fons que tornarà a la regió A, per exemple. És una fracció entre 0 i 1. Per tant, aquests percentatges es poden estipular de tal manera que les emissions totals d'aquestes empreses equivalen a la quantitat que volen els ciutadans tenir. És a dir, que hi ha un acord unànim pel que fa a les emissions global per part dels ciutadans. I en aquest acord, el càlcul serà tal el nivell total d'emissions globals coincidirà amb les emissions de les empreses. És a dir, que podem veure que el nivell global de les emissions acordat pels països com a proveïdors de permisos per emetre carboni. I aquest proveïdor de permisos es vendrà a diferents països i empreses que tenen una exigència pel que fa al clima, que és la conseqüència de la maximització de beneficis. Per simplificar, els contaminadors seran els que pagaran el preu d'aquesta contaminació. Evidentment, els consumidors també pagaran de manera indirecta degut als preus dels productes estipulats per les empreses, doncs caldrà que puguin compensar el preu del carboni. Per tant, la ciutadania de cadascuna d'aquestes regions tindrà un nivell òptim d'emissions total. És a dir, que els ciutadans de cada país tindran un avantatge a considerar. D'una banda, quan més elevat o elevada sigui aquesta emissió, més danys, però també més rebran a canvi com a quota de compensació d'aquest fons global, perquè es pagaran més impostos en aquest fons global pels emissors mundials. És a dir, que hi ha un aspecte positiu i negatiu a partir d'una variable i hi haurà un nivell òptim d'aquesta variable també. És a dir, que equilibra de la millor manera possible els aspectes positius i negatius del valor de les emissions totals. I el secret d'aquesta proposta és que sempre hi ha una manera de veure que totes les regions estiguin d'acord en quin hauria de ser aquest nivell global. Això és el que es coneix com l'equilibri de l'unanimitat. En aquesta solució, aquest problema, resulta que el percentatge d'aquest fons global que rep un país determinat equival al dany marginal que cada país causa a nivell global. És a dir, que el dany marginal vol dir el percentatge en què canvien aquests danys a nivell de dany global. Per tant, la solució comporta una distribució descentralitzada de les emissions de carboni regional, el resultat del benefici o la maximització dels beneficis de cada país i la distribució de les emissions, que és l'eficiència de Pareto. Això vol dir que en algun sentit no hi ha cap altra distribució ni cap altra opció d'emissions que pugui fer que un país estigui millor que un altre en aquesta solució determinada, en aquesta distribució. Un cop més, aquesta distribució haurà de ser calculada per un equip internacional d'economistes, però la cooperació comporta també entre països que tots els països estiguin d'acord en quin hauria de ser aquest nivell global, és a dir, que tots han d'estar d'acord en participar en aquest programa. Aquí tenim els càlculs més recents, i quan dic els nostres, em refereixo a Humberto, Salvador i a mi mateix, de quin és el tamany
de quins impostos que pagaran les empreses i què rebrà cada país. En aquesta primera columna tenim el percentatge del fons total que es retornarà a cada país. Els Estats Units 0,07%, la Unió Europea 11% del fons, el Japó un país petit en comparació 1,5%, Rússia menys de l'1% del fons, la Xina el 18%, una regió molt gran, la Índia el 13% i Àfrica 22% del fons, perquè els danys per Àfrica seran molt grans. Els ingressos. Ara m'agradaria mostrar aquesta diapositiva, que és molt interessant. Ens mostra el pagament net que anirà a parar a cada regió del món. Què vull dir quan parlo de pagament net? Les empreses, cada regió del món, contribuiran a aquest fons de carboni, els impostos que paguen i els preus que paguen per emetre carboni, però el país rebrà a canvi la seva quota del fons. Per tant, la pregunta és si la quota que rebran serà més gran o més petita que la seva contribució al fons. Els beneficiaris nets d'aquest procediment seran exactament els països més pobres en vies de desenvolupament. La Índia, que rebrà 121.000 milions de dòlars anuals nets, és a dir, 121.000 milions de dòlars més del que paguen el fons. El continent africà, que rebrà 331.000 milions de dòlars anual, més del que ha contribuït al fons. I després tenim altres regions d'Àsia, que són els països més pobres d'Àsia, com Camboya, Vietnam, Sri Lanka, etc., rebran aproximadament 80.000 milions de dòlars més del que contribuïts. Si afegim aquests tres, les altres regions del món tindran una contribució neta que acabarà en aquestes tres regions. És a dir, que la suma d'aquestes tres xifres és més gran de 500.000 milions de dòlars anual. Vull comparar això amb l'acord de París pel que fa a les contribucions dels països desenvolupats per poder ajudar els països en vies de desenvolupament i contribuir a la reducció de les emissions de gasos d'efecte hivernacle. La promesa era que abans del 2020 el món desenvolupat contribuiria amb 100.000 milions de dòlars per aquests països. Fins ara ni tan sols veiem que això sigui possible, però segons aquest procediment més de 500.000 milions de dòlars contribuirien i anirien a parar als països en vies de desenvolupament. És a dir, que és un mecanisme molt més compensatori del que s'havia proposat a les reunions de l'Acord de París. Com a conclusió, per tant, la cooperació entre els països és imperativa per limitar les emissions de carboni i una solució no cooperativa seria molt ineficient, patiríem la tragèdia dels comuns, on tothom contribuiria en excés a la destrucció dels comuns si no tenim cap control a com la gent distribueix aquesta riquesa. Els acords de París del 2015 i a Polònia, Katowice, ara mateix, són esforços necessaris per contribuir a la solidaritat entre els països i les ganes de cooperar. Però fins ara no han aconseguit resoldre el problema perquè no tenen cap proposta concreta, específica, de com s'ha d'organitzar aquesta cooperació. I els països han d'acordar també el concepte de que l'índex de creixement serà més lent del que pensàvem que seria. No hi ha cap altra alternativa i aquest ritme de creixement no ha d'estar sobre les taules de negociació si no hi ha una distribució justa de la riquesa. Per tant, us he presentat aquí dues propostes que penso que contribuirien a una solució més justa d'aquest gran problema al que s'enfronta la nostra civilització durant aquest segle. Gràcies.
animo a la gent que tingui preguntes a participar. Hello, my name is Leila Mellon, and I'm part of the European staff. I'm researching currently sustainable companies in the framework of sustainable corporate law. De la cooperativa sostenible. I la veritat és que tenim un gran problema de no cooperació ja entre les empreses. Ja no estic parlant ni tan sols a nivell nacional. Tinc una pregunta que està relacionada amb la recerca que vostè ha esmentat. Evidentment, la gran pregunta és com fer que els països cooperin. Però una pregunta més petita en el marc del meu projecte seria quina és la solució per convèncer aquestes empreses de que cal que cooperin entre elles o quina és la racional que hi ha darrere dels països que volen ser els primers a donar un pas endavant i dir nosaltres estem implementant la sostenibilitat i estem imposant plans per calcular el cicle de vida del cos. És possible, viable, que un país de la Unió Europea, per exemple, sigui el primer en fer-ho? I en cas afirmatiu, quina és la racional econòmica al darrere d'aquesta situació? Estem parlant que la solució d'emissions de carboni no són només per la societat, sinó per la situació mediambiental en general. És una possibilitat que un país de manera unilateral doni un pas endavant i ho faci predint que segurament tindran un avantatge comparatiu? Aquesta seria la meva pregunta. Gràcies. Doncs des del punt de vista de les empreses, de les corporacions, no crec que hi hagi gran problema amb la segona proposta. Per què? Perquè les empreses continuaran maximitzant els seus beneficis. La seva conducta serà la mateixa, però tindran una altra taxa que pagar, tindran que pagar una taxa pel carboni i es legislarà i no es podrà evitar, caldrà pagar aquest preu si produeixen carboni. És a dir, que caldrà fer una supervisió d'aquestes empreses perquè siguin sinceres pel que fa a les emissions que causen, però no hi haurà cap problema de legislació corporativa en aquesta proposta. L'altre problema, el fet que els països acordin participar en aquest projecte, penso que l'única resposta és si la humanitat pot utilitzar les seves tendències cooperadores, que sens dubte existeixen, per organitzar-se i aconseguir que els països participin. Podríem fer un petit preàmbul en aquest sentit, perquè penso que aquest tipus de cooperació és viable. Penso que és viable perquè els éssers humans tenen l'avantatge enorme sobre els ximpanzés i els goril·les, perquè nosaltres sabem com cooperar entre nosaltres i la teoria econòmica ha destacat com competim entre nosaltres en els mercats i l'activitat econòmica, doncs és només la meitat de l'èxit de la nostra espècie. L'èxit es basa en la nostra capacitat de cooperar entre nosaltres. Ho fem centenars de cops l'any, de manera molt descentralitzada, d'una manera que altres espècies no fan. Sí que hi ha espècies que cooperen, com les abelles i les formigues, però és que tenen la cooperació incorporada a la seva genètica. Nosaltres tenim també, fins a cert punt, una genètica que ens porta a voler cooperar amb altres éssers humans. De vegades aquesta cooperació es frustra, però penso que els grans èxits que nosaltres hem tingut per millorar el nivell de vida, la cura de les malalties, augmentar la nostra esperança de vida, es deu a la capacitat que nosaltres tenim de cooperar i no només en petites reunions d'uns centenars de persones, sinó que els últims 10.000 anys hem aconseguit crear organitzacions socials que inclouen a centenars de milions, bilions de persones basades en la cooperació, que és el modus d'activitat prevalent. És a dir, que abans centenar de persones era el nombre límit en què els éssers humans cooperaven, més enllà lluitaven. Però ara aquesta unitat social en la que nosaltres existim, per tots nosaltres, és molt gran. Als Estats Units estem parlant de més de 300 milions de persones, a Xina més de 1.000 milions de persones, a Espanya que hi ha 60 milions de persones, quina és la població aquí? O a Catalunya, no? Quina és la població? 8 milions de persones, 12, no ho sé, però 6 milions, molt bé. Nosaltres hem crescut
molt i la unitat de cooperació s'ha ampliat. És a dir, els percentatges d'homicidis que tenim ara són molt petits comparats amb fa 100 anys, quan només l'índex de cooperació era entre 100 persones. És a dir, que hi ha molta evidència de que podem cooperar. Una manera de cooperar és la distribució dels nostres ingressos. Paguem l'IVA, paguem els impostos que representen de vegades fins i tot el 30-40% dels nostres ingressos i contribuïm per redistribuir la riquesa entre nosaltres. Aquest és un exemple de cooperació extrem. Tenim evidència de que els éssers humans tenen la capacitat de cooperar entre ells i ara cal ampliar això a un nivell més ample. No estic parlant de forma d'un estat mundial o un govern mundial, però sí cal aprendre a cooperar fins a poder resoldre aquest problema natural terrible que repercuteix en tots i destruirà la nostra civilització, probablement fins a un extrem considerable si no aconseguim dominar-ho. Per tant, la pressió d'haver-nos d'enfrontar aquesta amenaça comuna del canvi climàtic que segurament contribuirà a la solidaritat entre els pobles del món. Això és el que jo espero, que la pressió de l'estímul proporcionat per aquesta gran amenaça a la que ens enfrontem de manera diferent, els pobres més que els rics, perquè els rics es poden protegir, però fins i tot els rics patiran del canvi climàtic. Per tant, penso que aquesta solidaritat es pot construir i basar com a resposta a aquesta amenaça. Aquesta és la meva esperança. Un petit comentari sobre el que acaba de dir. Quan vostè estava explicant fa un moment aquest últim punt, el que cal la cooperació de la gent, nosaltres cooperem pel bé comú, paguem els nostres impostos, els nostres salaris, això és el que volia dir. Ho fem perquè volem, ho faríem si el govern digués, si vols pots contribuir. Tot i així, donaríem el 40% del nostre salari. És la mateixa lògica. Penso, per tant, que seria obligatori dins d'un país per realment estimular la cooperació per començar a treballar entre nosaltres. Primer, deixem que respongui aquest comentari. En les democràcies, nosaltres som els que hem decidit pagar aquests impostos. No els han imposat els nostres governs. Nosaltres hem decidit, a través d'una activitat política democràtica, pagar aquests impostos. És a dir, que ho podem fer a través del mateix procés democràtic. Tenim partits d'extrema dreta que volen reduir els impostos perquè la majoria d'impostos els paguen els rics i els partits d'extrema dreta representen els rics. Per tant, aquest procediment democràtic ha produït el nivell de taxació que tenim. Un altre comentari que està relacionat amb el seu projecte, la seva recerca i les seves recomanacions. A la conferència de l'OCDE hem parlat del mateix, com distribuir aquests drets. Taxar el consum no sé si és el camí del futur. La meva pregunta seria no només si és acceptable als països, sinó més aviat, si no significa això que si imposem un cost addicional, quan diuen és un impost addicional que cal pagar, qui ho pagarà al final? Quan nosaltres augmentem el preu a través dels impostos, va parar el consumidor final. Ho pot assumir ara el consumidor amb totes les desigualtats que hi ha a la societat? És el camí perquè cap empresa del món dirà pago més impostos, tinc menys beneficis. Ara m'agradaria tornar un moment a aquesta diapositiva. Aquí, en aquesta columna, tenim el pla, la segona proposta que jo he fet, a la que tenim impostos sobre el carboni. Tenim aquí el consum total de les diferents regions del món, segons aquesta perspectiva, els propers 40 anys per any de promig. Als Estats Units, el PIB, 25.000 trilions de dòlars. Ara, el PIB dels Estats Units és de 20 trilions. El promig
del PIB caurien un 25%. Això és consum i inversió. És més del que tenim ara. I a la Unió Europea seria 27 trilions de dòlars. Als Estats Units, en termes per càpita, 70.000 dòlars per persona, pràcticament, ara és de 60, i a la Unió Europea el consum per càpita seria de 40.000 dòlars. Consum més inversió, 47.000 dòlars. Al Japó, 50.000 dòlars. Per tant, no podem dir que la gent serà més pobra segons aquest sistema. No ho seran, no seran més pobres. De promig, la pregunta que aquesta distribució sigui justa és una pregunta que no he abordat directament. Això és absolutament necessari, però no forma part d'aquesta proposta concreta. Aquesta proposta en concret agafa el país com a unitat i no mira com es resoldran els problemes dins de cada país. Això serà competència domèstica de cada país. Hola, bona nit. Primer, moltíssimes gràcies per la seva conferència, molt interessant. I segon, al llarg de la seva xerrada, vostè ha parlat de créixer, sempre de creixement. Per tant, la meva pregunta és que potser és possible que el planeta pugui sostenir aquest creixement constant de tots els països. Estem parlant d'igualtat al nord global i al sud global, però potser el creixement hauria de ser molt més lent o fins i tot disminuir. La meva pregunta, per tant, és si aquest creixement no és més aviat una obsessió que una necessitat perquè els països prosperin. Podria repetir l'última pregunta, diu? La meva pregunta és que sempre estem parlant de creixement, de créixer, economia, etc. La meva pregunta, per tant, és si és sostenible aquest creixement continu per tots els països, el nord global i el sud global. El planeta pot suportar aquest creixement? Penso que sí. Hi ha persones en el moviment mediambiental que pensen que cal deixar de créixer, sí, em referia, i fins i tot reduir el nostre nivell de vida. Però jo no crec que aquest sigui el cas. Nosaltres ho hem computat curiosament i no crec que sigui així. La majoria d'economies no seria així. Ens enfrontem amb un problema molt greu, però tenim la intel·ligència per resoldre'l sense disminuir el ritme de creixement o sense fer que el creixement sigui negatiu. Sí que cal decelerar el creixement, però no cal encongir l'estàndard de vida. Pot semblar sorprenent, però és un resultat del còmput del que tenim al nostre abast amb el canvi tecnològic. A l'última dècada hem vist un augment considerable en l'ús de l'energia eòlica, plaques solars, energia nuclear, sense fòssils també. És a dir, que hi ha moltes maneres de produir energia sense destruir el bé comú. I per tant, cal lluitar amb aquestes empreses de combustibles fòssils que volen lluitar a mort per preservar els beneficis que guanyen comercialitzant els combustibles fòssils. Per exemple, Aràbia Saudí, com a país, té una gran quantitat de reserves petrolíferes, no recordo quan. Te'n recordes? Venezuela també té una de les reserves petrolíferes més grans del món. El total l'economia de Venezuela és el problema, és que no poden extreure bé el petroli perquè està molt desorganitzat i el país és molt corrupte. Però l'Aràbia Saudí sí que extreu el petroli de manera molt eficient i vol utilitzar tot el petroli que hi ha sota terra. Jo no crec que se li hauria de permetre a l'Aràbia Saudí utilitzar tot el petroli perquè això produïa una quantitat d'emissions de carboni molt grans. La resta de països del món hauran d'aturar l'Aràbia Saudí d'explotar el seu petroli i això s'ha de fer compensant-los. No deixarem que es morin de gana, volem establir algunes mesures de compensació perquè deixin d'explotar les seves reserves petrolíferes. Però és possible, és a dir, que hi ha molts interessos en contra dels quals cal lluitar per aconseguir l'èxit en els nostres productes
problemes. Els principals interessos són dels que guanyen milers de milions de dòlars en la venda de combustible fòssil. Això s'ha de fer. Si és viable econòmicament fer-ho, és clar que sí. Políticament, doncs depèn dels dirigents del món. Si ens organitzem també per aturar el que està passant o no. La meva esperança és que a mida que augmentin els desastres causats pel canvi climàtic, la gent es comenci a organitzar. Mirem el continent europeu. L'augment total de temperatura és menys d'un grau. Comparat amb els nivells del 1850, menys d'un grau. I ja hi ha hagut onades de calor a Europa, sequeres, rius, inundacions, cabdal dels rius que ha disminuït a Alemanya aquest estiu. Hi ha hagut moltes catàstrofes climàtiques que ja s'han produït. 13.000 morts, em sembla, a França, a l'estiu del 2005, de la onada del calor, perquè els francesos no tenen aire condicionat. Per tant, aquestes catàstrofes aniran empitjorant. Això segur, sens dubte, empitjoraran si continuem el ritme que estem avançant. I quan siguin prou dolentes, la gent es començarà a organitzar i els polítics començaran a voler resoldre el problema per quedar-se en el poder. En qualsevol cas, jo tampoc soc un gran predictor del creixement. Crec que sí, és possible. Cal replantejar què és creixement realment. No vol dir comprar-se l'últim iPhone, sinó prolongar l'esperança de vida, curar el càncer, treure els pobres dels llindars de la pobresa, en països desenvolupats i en vies de desenvolupament. Hi ha encara milers de persones que viuen amb menys d'un dòlar al dia. Creixement vol dir millorar el seu nivell de vida. És a dir, tot aquest augment del benestar de la humanitat que tenim des del 1800 es deu al creixement econòmic i això és el que cal continuar. No cal que sigui, com he dit, no cal pensar des del punt de vista de l'iPhone, sinó de la cura de les malalties i també des del punt de vista de disminuir les hores que dediquem a treballar. Cal reduir la jornada laboral substancialment com s'ha fet a Europa comparat amb un país on encara no s'ha reduït prou. A Alemanya, per exemple, si sumem el nombre d'hores i ho dividim per treballador, són 28 hores a la setmana de promig. El 1900 eren 70 hores. Per tant, això hi ha produït un nivell de vida molt més gran a Alemanya, que no és en forma de cash, sinó més temps lliure. Per tant, aquest tipus d'avenç és el resultat de l'economia i del creixement econòmic. Els alemanys ara poden viure amb un nivell de vida raonable, amb un treball promig de 28 hores a la setmana. Hola, bona nit. Good evening. M'ha resultat summament interessant. Your conference was very interesting. Volia preguntar... I've really enjoyed listening to you. Proposta... I tant. Sí, sí, jo hi he entès amb aquesta proposta, d'alguna manera, que el que faran els països productors i que ho puguin pagar és comprar la possibilitat de produir aquestes emissions. No? És a dir, novament estan amb diners comprant aquesta opció. Sí? Està clar que els països que seran els productors seran els que s'enriquiran. Els altres els hi donaran uns diners, cert, però els que creixeran seran els que produeixin, no els que rebin els diners. Això és el que jo hi he entès. Per una altra banda, no sé si s'ha plantejat també les conseqüències que això pot produir, és a dir, que les grans multinacionals, les grans empreses, tindran la possibilitat de fer front a aquesta despesa complementària que això comportaria i si això no pot comportar una llogulació, una asfíxia absoluta de les empreses que poder, d'una primera banda, no poden fer front, amb la qual cosa doncs, aquesta globalització que ja patim en aquests moments,
podia fer desaparèixer aquestes empreses no tan potents, no tan poderoses i amb aquesta capacitat de fer aquesta despesa. Això és el que, com a risc, a mi m'ha semblat que podia ser, no sé, un problema en aquest sentit. Gràcies. Well, I did miss a lot of it. Sí, clar, la primera meitat no he sentit perquè no tenia receptor, però sí que potser algunes empreses podrien anar a la bancarrota si no poden pagar aquests impostos. I algunes indústries també, com la del carbó. Però és que això es produeix constantment, es transformem constantment. Les empreses que són eficients i que tenen èxit, hi ha empreses que desapareixen, d'altres que neixen, i la mesura per saber si una empresa ha d'existir o no és si pot contribuir al benestar de la humanitat. Si una empresa no pot contribuir al benestar de la humanitat perquè produeix tant carbó ni que és dolent per la gent i no es pot permetre pagar el cost que la societat li exigeix, a canvi de la producció de carboni, doncs no hauria d'existir. I sí, hauria d'anar a la bancarrota. The distribution of transfer payments is going to go to the disadvantage of the highly developed countries. As I pointed out to you, it's the countries that receive net financial benefits from the proposal are the very countries of very low development. The other Asian countries, Africa, ho sentit, però no ens arriben les paraules del moderador perquè no fa servir el micròfon. So, in fact, the transfer payments go the other way. These countries are going to be paying out more than they are now, because right now they're not having to pay for producing carbon at all. So I don't see that what you're saying is going to be a danger. Abans ha parlat de que si els polítics no s'organitzessin, no fessin la seva feina, vindrien catàstrofes i la població civil seria qui pressionaria perquè realment s'implementessin aquests canvis, bueno, aquesta organització, aquesta... La meva pregunta és una mica de futurologia. Aquest temps que pot haver-hi fins que no es posen d'acord i que la població s'organitza, que poden ser 5, 10 anys, 15... Quant trigarà la població en organitzar-se? A veure, és una bona pregunta. Perquè els polítics poden resoldre aquest problema? Doncs no ho sé. La veritat és que no ho sé quant trigaran. Penso que depèn, sobretot, de la velocitat a la que es produeixen aquestes catàstrofes climàtiques. Sembla que s'estan desenvolupant a un ritme molt ràpid. Els últims anys la temperatura continua augmentant també la quantitat de carboni que vertim a l'atmosfera cada any. Les parts per milió de carboni a l'atmosfera són 400 i fa 10 anys eren de menys de 400. Per tant, la manta de carboni que s'està creant al voltant del planeta, que manté la calor del sol, es fa cada cop més gruixuda, hi haurà cada vegada més catàstrofes, sens dubte, i esperem que els éssers humans tinguin l'interès d'organitzar-se per fer front a aquest canvi. Fins ara, com a espècie, hem viscut 100.000 anys, sí, partim de l'Homo sapiens, fa molts anys que existim, i potser és un dels pitjors desafiaments al qual ens enfrontem. La febre negra va acabar amb un terç de la població d'Europa, un gran desafiament també, però aquest desafiament potser seria comparable, potser pitjor. No estic segur, tampoc estic predint que un terç de la població del món morirà a causa del canvi climàtic, però sens dubte serà un percentatge significatiu i cal, per tant, esperar que la gent es comenci a organitzar per lluitar en contra d'aquesta situació, però tampoc ho puc garantir. Em referia més aviat, o sigui, la data a partir de la qual l'acord
ha d'estar formalitzat, no tant quan la persona es poden reaccionar, perquè això no ho pot saber ningú, sinó quan hauria d'estar implementat aquest acord. Em referia això, no quan la gent ha de reaccionar, sinó quina és la data límit perquè aquest acord s'implementi i es signi. No sé si ara... Jo no crec que hi hagi cap límit. Quan abans ens organitzem millor, quan abans aturem la nostra trajectòria i comencem a embarcar-nos en una trajectòria inferior, millor. Però penso que fins i tot si comencem d'aquí 20 anys, serà millor que començar d'aquí 40. Penso que els perills, hi ha algunes persones que diuen que potser estem arribant a un límit, arribarem a un límit en el que veurem la desaparició de tantes espècies, que les malalties que afecten a la humanitat es multiplicaran perquè ja no estarem protegits per l'ecosistema que tenim, hi haurà més morts. Sí, sens dubte, la situació podria posar-se molt dolenta, però de moment no sabem si existeix aquesta data límit. El que sí hem vist és que les coses empitjoren progressivament pel que fa a les catàstrofes climàtiques. Penso també que un punt important seria quan el nivell del mar sigui tan elevat que centenars de milers de persones del món s'hauran de desplaçar, i sobretot a països com a Bangladesh, que estan a nivell de mar. Els països més rics, com a Holanda, ja s'han enfrontat abans a aquest problema, no? Això és el que vol dir Netherlands, terra baixa, i han construït dics, etc., per protegir-se de les marees. Però Bangladesh no té diners per fer-ho, ni el coneixement per fer-ho tampoc. I segurament centenars de milions de persones s'hauran de desplaçar. Cap a on aniran? Cap a la Índia? Cap a Xina? Quins efectes tindrà quan aquestes migracions comencin? Això és el que probablement succeirà. Però fins i tot si hi ha una guerra asiàtica, tampoc acabarem amb tota la població del món, potser el 20% de la població. Les espècies sobreviuran, però la perspectiva dels biòlegs és que els éssers humans s'adaptaran, les espècies també. Si hi ha unes espècies que desapareixen, sortiran unes altres, que podran viure en un món d'altres temperatures. Per tant, els biòlegs, el seu punt de vista és que l'evolució continuarà i que probablement no destruirà la possibilitat de la vida sobre el planeta, però les formes de vida sí que canviaran. Com a ésser humà, m'agradaria que les espècies humanes continuessin existint. Nosaltres hem aconseguit moltes coses des del punt de vista dels arts i de la ciència. M'agradaria que això continués. Penso que els éssers humans viuen unes vides molt útils de les quals poden gaudir, cal preservar-ho, però tampoc no puc predir que sigui així. Només estic predint que s'ha de fer un esforç per organitzar-nos davant d'aquesta catàstrofe i que augmentarà a mida que augmentin els perills. Però sempre caldrà lluitar en contra dels reaccionaris que no volen fer res perquè es beneficien des del punt de vista financer de la situació actual i de l'organització actual de la societat. Són persones amb diners que obtenen grans beneficis a partir de la seva inversió en empreses de combustibles fòssils. Una de les coses que ha dit a la segona proposta és que caldria que es reunissin els economistes i estudiessin la millor forma possible de calcular els costos que recaurien sobre les diferents regions del món. I el que volia preguntar és si no pensa que qualsevol tipus de càlcul d'aquest tipus ha d'introduir qüestions ètiques i no purament tècniques. Perquè si parlem dels costos que recauran en diferents regions, potser ens trobem que hem de comparar costos que, per exemple, un país pot ser patir calor i haver de posar més fort l'aire condicionat, i que en altres països pot ser que hi hagi fam o que la gent hagi d'emigrar. Llavors, ens podem realment comparar amb unitats monetàries aquests costos tan diferents des del punt de vista ètic?
o no hem de dir que els mateixos costos monetaris els valorem com els valorem, que això és un altre problema, tenen una importància molt diferent des del punt de vista ètic? O resumint, podem fer una funció de costos del canvi climàtic en termes monetaris? És una mètrica adequada? Penso que tot el debat ha estat molt ètic i el gran desafiament ètic al qual ens enfrontem és que cal organitzar-nos per protegir-nos davant d'aquesta catàstrofe, i això només es pot fer si fem d'una manera cooperativa. Per tant, la solució que nosaltres proposem és de per si està basada en consideracions ètiques. No crec que es puguin separar. Vostè està parlant de les conseqüències de que un país pateixi gana i un altre país només tingui un problema amb l'aire condicionat. Però com avaluem els danys que pateix cada país? Doncs penso que si el dany és l'hambruna, podem calcular quin és el cost monetari de pal·liar aquesta hambruna. És a dir, quin seria el cost d'alimentar les persones d'una manera que no poden fer ara mateix degut al canvi climàtic. Aquest seria el dany que pagaran. Per tant, això aniria a parar aquesta funció del dany. I recordem que el percentatge d'aquest fons global que rep el país a canvi serà proporcional al dany marginal. És a dir, països com a Bangladesh, que tenen una funció del dany molt severa, de l'escalfament global, segurament rebran molts més diners a canvi en aquesta transferència. A més, mantindrem el nivell d'escalfament global, perquè tindrem aquest acord unànim pel que fa a les emissions globals, i no sé si ho he dit, però en aquestes taules l'augment de temperatura que es produeix en els propers 50 anys es queda amb un total de 1,5 graus. Per tant, nosaltres hem aconseguit amb aquest procediment mantenir l'augment de temperatura molt per sota del que seria si continuem amb la trajectòria en la que estem ara mateix. Aquestes són les respostes. Els danys que els països patiran es calculen des d'una perspectiva monetària, amb una compensació monetària que serà necessària per evitar aquest dany.